I hem guardat els darrers instants d'aquest Blau Esports d'avui dimarts per una imatge icònica que és la presentació de temporada Lola a la nova campanya del Club Patí Vilanova, que una vegada més es fa en aquest escenari idíl·lic com és el restaurant La Cucanya, aquí mateix a Vilanova i la Geltrú. Sobretot, presentació dels dos primers equips i escoltem un munt de protagonistes, Jordi. Sí, al final, moment distès perquè els aficionats, familiars i la gent, no?, que està al voltant dels dos primers equips del Club Patí Vilanova, doncs, tinguin aquest moment a principi de temporada per conèixer-se una mica i per parlar una mica de com anirà tot, i és el moment de fer fotografies dels parlaments d'uns i altres i d'anar escoltant, sobretot els nous capitans, perquè recordem que estan amb capitans, tant Marina Sensi amb el femení com José López amb el masculí, i després per saber també objectius de cara a aquesta temporada, amb reptes grans pels dos equips, més pel masculí que no pas pel femení, però, òbviament, els dos mirant de tornar a estar un any més al play-off. Molt bé, van xerrar a capitans, entrenadors, de fet, inclús encara sentirem més protagonistes. Repetim, és la benvinguda oficial a la temporada per part d'aquest Club Patí Vilanova 24-25. No puc garantir on arribarem, no puc dir res, però sí que puc garantir treball, il·lusió i, sobretot, molta exigència. Jo crec que si hi ha bon ambient, com sé que hi haurà aquest any, després d'un any complicat, que això sí que estem d'acord, sé que l'equip pot funcionar molt bé i pot arribar on es proposi, ho tinc claríssim. Agafo aquest repte de capitania amb moltes ganes i il·lusió. Com ha dit el Pau, és una plantilla amb moltes incorporacions noves, moltes jugadores molt joves, la Nio, la Bet, que estaven jugant als campionats l'any passat. I, bueno, objectius d'aquesta temporada, pues, bàsicament és quedar el més alt possible de la classificació de la Lliga i, pues, intentar també tornar a participar en els play-offs com la temporada passada. Se cumplirá nuevamente la maldición de la Cucaña, que es nunca repito un entrenador, por lo menos en el masculino, o sea que serás tú, David, seguramente el que estés este año. Aprovecho para despedirme del año que viene ya, que sea un buen año. Solo vamos a prometer trabajo. Vuestros mosqueos, del que juega menos minutos, del que juega todo, pero aquí hay un nexo común, una ilusión común para devolver al Vilanova única y exclusivamente por historia, por afición y por club, donde se merece, que en otro sitio que más arriba del que estamos ahora. Nosotros vamos a prometer todos trabajo, que creo que llevamos unas cuantas semanas trabajando en ello. Estamos bastante focalizados en el objetivo, que no queremos hablar de él, pero bueno, el objetivo todo lo tenemos claro. Y cojo la capitanía con muchas ganas y con mucha ilusión, con mucha responsabilidad de lo que eso conlleva. Molt bé, més fotografies oficials, i per cert, no té desperdici tant el que diu el José, que sembla que de cop, si s'escolta la paraula ascens, li hagin d'estirar de les orelles, i per això no la diu, com després l'Alexis Castro amb la conya aquesta de la maledicció de la Cucanya. És gracioset el tio, és un catxot. És molt graciós. I després, òbviament, hi ha el moment després dels parlaments, una mica de xerrameca, i també, òbviament, l'any vinent el Club Patí Vilanova fa 75 anys, per això que l'objectiu sigui, almenys, retornar algun equip a competició estatal, que seria el desitjat. En tot cas, és també important per la ciutat i pel regidor, pel Miguel Ángel Iglesias. El Patí no coneixia massa, la veritat, però cada vegada que vaig allà i estic amb el Pau, li estic preguntant, bueno, i això de la targeta aquesta, què passa amb això? I les 5 faltes, i això... I cada vegada ja començo a entendre més com va el vostre lloc, i la veritat és que és un lloc que fa patxoca, no? O sigui, està tota l'estona passant coses. I això que deia la capitana de Casernes, doncs jo he tingut la sort de veure això com si fos la Bombonera. El que volem és jugar a hockey i ser feliços jugant a hockey, que és el més important, és un esport. Sense mal rotllos, sense que ens emboirem com èpoques passades, el que no vulgui ser feliç al Patí Vilanova, que agafi la porta i se'n vagi. El que volem els pares, les mares, els jugadors, les jugadores, és jugar a hockey patins, que és un esport que ens apassiona. I per això volem el suport de tots, que dissabte i diumenge comença la lliga de les noies i dels nois primers equips, també de la base, i que vingueu al pavelló a disfrutar d'un bon ambient esportiu.